No heu de pensar que fa uns anys el tió no existia. No. I existeix gràcies a uns follets petitons de les muntanyes. Són uns follets màgics que ajuden a les persones grans a fer les feines i són els que fan els regals pels nens i les nenes. Què us sembla? Sí? Molt bé. Doncs esteu preparats per escoltar la història dels beneirons? Sí? Molt bé. Doncs fa uns anys, en un poble de les muntanyes, tots els nens estaven contents. Tots estaven fent rialles i ballaven. Tots estaven alegres. A veure com esteu contents vosaltres? A veure quines rialles tan grans que feu. No hi ha gaire rialles. Molt bé. Molt bé. Doncs tothom està content, grans i petits. Els pares també estan molt contents com que els seus nens estaven contents. Tots eren feliços. Llavors, teniu ganes de conèixer els beneirons? Sí! Els voleu conèixer de veritat? Sí! Doncs vinga, beneirons, endavant! Que monos són els beneirons aquests! Hola a tots! Som els beneirons, uns follets molt treballadors. Sempre ajudem a totes les persones que treballen a fer la seva feina. I som molt nerviosos. Voleu conèixer més coses dels beneirons? Sí? Us explico? Són petits com l'ungla vostra. Mireu l'ungla vostra. Doncs així de petits són, així de petitets. Són molt nerviosos i sempre ajuden a tothom. I la cançó, que la voleu conèixer? Sí! Sí? La cantem? Som els beneirons i volem molta feina. Sempre estem alerta perquè ens has manat. Som petits com l'ungla, ràpids i nerviosos. Vivim dins dels boscos i estem amagats. Què farem, què direm? Els no et pregunten. Què farem, què direm? Has de contestar. Què farem, què direm? A tu et pregunten. Què farem, què direm? Has de contestar. La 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 Molt bé, beneirons! Doncs així és com estaven sempre en aquest poble. Fins que... Esteu escoltant aquest soroll? Esteu escoltant aquest soroll? Què tenim aquí? Per favor! Sabeu qui és aquest personatge? Es diu Peirot. I és un senyor que viu sol a la muntanya i sempre està enfadat i no li agrada sentir rialles ni veure la gent contenta. Ai, el Peirot. Que no quedi cap beneiró. Me'ls emportaré a tots. Quina tristesa! El poble es va quedar trist. Grans i petits es van quedar tristos. Vull veure en vosaltres aquestes cares de tristesa. Quina pena, home. Tots tenien pena? Oh! I llavors, sabeu què van pensar els papes i les mames d'aquests nens i d'aquestes nenes? Que això no podia continuar així. A ells els agradava veure els seus nens contents i les seves nenes alegres. Llavors van decidir que necessitaven 2 persones que els anessin a rescatar. I van pensar unes proves. Necessitem persones valentes, persones que siguin espavilades i que estiguin fortes perquè ens portin una altra vegada els beneirons. Van pensar que una bona prova podria ser omplir la catedral amb alguna cosa durant un dia.
van començar a dir-ho a tothom. I van haver alguns que es van presentar i van dir, jo ho aconseguiré. I va haver un noi que va dir, com que vivim a la muntanya, ja està ple d'arbres i de pins, recolliré moltes pinyes i em plegaré la catedral de pinyes. Tots sabeu què són les pinyes? Sí! Són aquelles cosetes que Maria, són ahí. perfecte, sí senyora. Va agafar pinyes, les van posar en sacs, les va posar. Però quan va arribar a la catedral, què us penseu que va passar? No van plenar la catedral és un edifici gran, més gran que aquesta escola. No va poder. Llavors hi va haver un altre que va pensar, aquí a la muntanya també hi ha moltes granges, hi ha moltes gallines, hi ha molts ànecs, oques, hi ha molts ocells salvatges que viuen al bosc. Crec que si agafo moltes plomes podrem plenar la catedral. Va començar, també va agafar un sac i vinga a agafar plomes per tot arreu, I què li va passar? Que no en va tenir ni per començar. Llavors, de sobte, va aparèixer una nena que es va quedar en silenci al costat. I quan es va fer de nit, va entrar a la catedral i va omplir de llum la catedral. Imagineu-vos quina sorpresa per tothom. L'Urgell havia estat la vencedora d'aquesta prova. Visca, Urgell, enhorabona. Molt bé, ja teníem el primer capaç per anar a buscar, a rescatar els beneïdors. Llavors vam pensar, la segona prova necessitem una persona que sigui àgil, que sigui forta, que sigui valenta. Necessiteu que ens porteu les arrels d'un arbre que està dalt de tot de la muntanya. Hi va haver un noi que estava molt fort, que va dir, jo això en un moment ho faré. Se'n va anar muntanya amunt. Però què va passar? Que a l'hora de la veritat, les bestioles del bosc el van enganyar i se'n va haver d'anar sense les arrels. Doncs va arribar i va dir, ho sento molt, però no ho he aconseguit. Un altre va dir, jo sí que ho faré. Va començar a pujar. Però sabeu què li va passar? Que no va esmorzar. I a mig camí va haver de tornar cap endarrere, perquè és que no tenia energia i la muntanya feia cap amunt i va haver de tornar. Llavors va aparèixer un nen que es deia Ot. Aquest noi, Ot, un noi fort, un noi àgil, un noi valent. Aquí el tenim. Molt bé, Ot. L'Ot va ser el que ho va aconseguir. Ja tenim els dos elegits, l'Urgell i l'Ot. Tot el poble va estar molt content i els van anar a acomiadar. Els van acompanyar i els van donar un farcell amb pa i amb formatge per la seva aventura. I a més també els van donar una manta per si tenien fred i els globus màgics del riure. Molt bé! Doncs tots dos van marxar cap a la muntanya ben emocionats. Ostres, Urgell, portem moltíssima estona caminant i encara no hem trobat ni rastre del dolentíssim. Estic molt cansada, jo també. Però no sé, quan li haurem de preguntar a algú. A veure, què hi ha aquí? És una cova. Qui viu a les coves? Potser hi ha un animal. Un os! Els ossos viuen a les coves? Sí! Entrem, a veure què hi ha. Un os! Hola, senyors! Bona tarda, tornem per aquí. Que estaves dormint? Que estàs hivernant? Ai, sí, quina son. Escoltau, però és que necessitem la teva ajuda. Qui aneu a buscar? El Peirot, que tu saps on està? Ai, el Peirot. El Peirot està avall, aquell camí tot recte avall. Allà el trobareu. Vinga, Som-hi! doncs anem. Moltes gràcies, senyors. Adéu.
Vine! I tu a la seu tornaràs i a tothom explicaràs el que us passarà si veniu a molestar-me. Salva, sisplau! Tinc una idea! Tinc el globus màgic de riure. Si li dono un cop, a lo millor li faig riure aquest. A veure, ho intento? Sí! Ja? Sí! Segur? Li dono? Ai, no, pessigolles no! Però ara hem d'anar a buscar els fullets, els beneirons. Anem. El que passa que no sabem on estan amagats. Beneirons, on estem? Mireu-los, mireu-los! On estem? I així va ser com tota la gent del poble es van posar tan contents de tornar-los a veure que van decidir que els regalarien l'arbre més gran de la muntanya per fer fos la seva casa. I des d'aquell dia, els beneirons fan joguines per als més petits, ajuden els grans a les feines i cada any per Nadal fem cagar el tió en honor a ells. Així que, moltes gràcies, beneirons. Som